El municipi de Riudarenes ha estat de celebració amb motiu de la festa de Sant Ponç, una festivitat que enguany ha acollit un acte molt important, l'onzena edició de la festa del pubillatge a la comarca de la Selva, amb la proclamació de la nova pubilla i hereu 2023. Bé, això del pubillatge ens ha portat molta gent, no? Perquè ja quan ho fèiem a nivell local, que ho fem per la festa major, doncs vam veure que fa uns anys doncs vam iniciar això, vam recuperar, no?, diguéssim, el que és aquesta tradició de l'hereu i la pubilla, que és molt típica a Catalunya, i ja vam veure que tenia molt bona resposta per part dels joves i de la gent doncs, que li agradava, no? I vam demanar fer el comarcal i avui hem tingut doncs, la sort que estem fent la tria de l'hereu i la pubilla comarcal i ha portat moltíssima gent. Ja ahir quan es van fer els exàmens i avui doncs, tots aquests joves que estan per aquí pel poble i doncs, crec que és un acte molt bonic. Doncs la tasca dels hereus i les pubilles de la comarca és molt important perquè va més enllà del poble, no? Nosaltres passem de representar un poble a representar una comarca i la feina és pues, extrapolar-ho a la resta de Catalunya, fer-nos conèixer i a més procurar pel pubillatge vigent intern de la mateixa comarca, és a dir, que segueixi havent-hi proclamacions, que es facin coses, que es facin actes i que la gent conegui la Selva des d'un altre vessant, sobretot els joves, no? És un dels anys que més n'hem tingut perquè tant per una banda com per l'altra, tant com nois i noies, han sigut 4 i 4. Segons la zona, segons la comarca, potser costa més, costa menys, a vegades segons la generació els joves s'interessen més o s'interessen menys, però no podem dir pas que anem de cap a caiguda, sinó al contrari, més o menys anem cap amunt i estem contents que, com aquest any tenim molts candidats, doncs anem cap amunt, estem contents. Ara una mica de nervis, espant, perquè clar, realment érem 8 allà esperant el títol o no, i llavors clar, et ve tot de cop i no saps tampoc què fer. Però bueno, crec que tinc un molt bon equip i ho aconseguirem. El pubillatge va més enllà d'una simple tradició, sinó és amistat, coneixes a moltíssima gent i tot el que passa és màgic. Enguany, la Laura Ortega de Breda i en Pol Zamora d'Anglès s'han convertit en la pubilla i l'hereu de la comarca de la Selva. D'altra banda, la Mariona Mateu i l'Aniol Caballero de Vidreres s'han proclamat dama i fadrí del 2023.